Petites descàrregues d'electricitat als nostres cossos, mentre ens fonem en una abraçada eterna. Escoltes el meu cor bategar? Em poso nerviosa, no vull que sigui així. A les meves orelles ressonen els sons vibrants, compassats amb l'òrgan que amb el mes encara batega. Em costa respirar i en continc l'alè. Potser així no escoltis el meu infern. Les meves galtes estan vermelles i el meu cos tremola, i és que entre els teus braços em sento molt indefensa, ja que amb només una paraula xiu-xiuejant-la a la meva orella, el meu cos esclata en plaer i en emocions complexes. No vull que això només sigui un somni, un desig vulgar que el temps s'emporti. No és bo esperar, però què se suposa que faci? Si quan m'acomiado et veig a qualsevol esquena o t'escolto amb boques alienes, o fins i tot hi ha senyals que el temps deixa per esquerdar-me l'ànima. El meu cos et plora, et crida i et pensa. La meva ment et somia i et dedica un poema. Tant de bo algun dia et pugui veure, almenys abans que mori. Seria molt trist esperar-te i no poder veure els teus ullets ni escoltar les teves penes.